El secret. Acabant Club 21 molt ràpidament, el secret, volem saber el secret de les nostres ments inquietes. Quin és el vostre secret? Vol dir el vostre valor. Cada persona té un valor principal que pensa que el defineix d'alguna manera. Vull saber breument el vostre secret, el vostre valor. Per exemple, la Sandra Iruela, Sandir, quin és el teu secret, el teu valor principal, Sandra? El meu secret principal és la il·lusió. Il·lusió, ho tens claríssim, t'ha sortit directe, eh? Sí, sí, sí. Jo anava sí. plantejant la història i tu ja sabies què em diries, eh? Sí, sí, la il·lusió, la constància i la passió pel que fas. Sí, aquests sí. serien Se't els nota. Tres meus valors. Se't nota molt i a més no ho pots dissimular, això és magnífic, magnífic. Gràcies. Miquel Roura, Ceres Roura, el teu secret, el teu valor, Miquel? Sí, jo també crec que una mica és aquesta la passió, si no hi ha això, si no tens aquest cuc a dintre... difícilment poden sortir coses maques i projectes xulos. Jo crec que també, més que una feina, per nosaltres és un hobby. No mirem hores, no sabem... Tens un projecte, tens una cosa al cap i l'has d'acabar i l'has de fer i és aquesta il·lusió que t'impulsa a fer-ho i no en trobo cap altra. Gràcies per ser com sou. Bon Club 21. Gràcies. Gràcies. Bona nit. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.